L'esclerosi lateral amiotròfica, l'ELA, és una malaltia degenerativa que afecta unes 4.000 persones a tot Espanya. Encara no té cura i un cop diagnosticada l'esperança dels malalts és de 3 a 5 anys. Per poder investigar nous tractaments està en marxa una iniciativa que vol recollir fons nedant més de 400 quilòmetres per la costa catalana amb parada per avituallament als ports esportius. Núria, que estàs cansat? Estàs cansat? No me jodas. Ànims de Juan Carlos Adani abans de capbussar-se a la mar, que creu a Catalunya nedant en aigues obertes de Portbou fins a les Cases d'Alcanar amb 24 dies per recaptar fons per a la investigació de l'ELA. Hay un objetivo final, pero ahí vamos a decir un objetivo inicial, ¿no? Y lo genera el legado que dejó en él, en este caso su amigo Jano. I és que més enllà del repte hi ha una història d'estimació i profunda amistat. Quan Jano és diagnosticat, des d'aquell moment la meva manera de fer-ho costat, més enllà de la manera física, no, de fer-ho costat, va ser de fer proves d'aigües obertes. Hi ha dies que el mar t'ajuda, doncs és fantàstic, el dia que no t'ajuda doncs has d'apartar les dents i seguir remant. No? Jo trobo que és una metàfora del que podria ser la vida mateix o la malaltia de l'ELA. Hay algo en mi vida que no ha cambiado, que es trabajar en equipo. Hasta hace unos meses era todo relacionado con el fútbol, ahora es todo relacionado con la ELA, el equipo más amplio que he tenido en toda mi vida, con un compromiso, con una habitabilidad muy grande. Y el que desgraciadamente no lo tiene, necesita que le echemos una mano los que estamos ahora mismo fuertes. Els diners recaptats els gestionarà la Fundació Luzón, que té per objectiu potenciar la recerca mèdica i millorar el benestar dels pacients. Aquesta malaltia és una malaltia d'una crueltat terrible. És un procés neurodegeneratiu que va dels 3 als 5 anys, la vida mitja dels malalts. En termes generals, tenir una despesa de 35.000 o 40.000 euros l'any addicional, a més de l'enfermetat que portes al damunt, és algo que molt poca gent pot afrontar. Y hay algunos compañeros que por no ser una carga económica para su familia, normalmente se dejan ir. Amb el Jano teníem un mantra que era que la vida tenga sentido, que tenga sentido vivir, i al final és això, hem de fer que els dies comptin i no comptar els dies. Els Ports de Catalunya col·laborem logísticament amb la iniciativa perquè des de l'Upside Down van contactar amb nosaltres i ens va semblar un repte molt interessant i molt maco, i el que fem és aportar bàsicament el suport logístic, que són les parades a tots els ports esportius de Catalunya. Nosaltres disposem de 44 ports esportius a l'Associació Catalana de Ports i ells fan parada a 18 ports, que són les diferents etapes que van fent, i amarren la barca, dormen al vaixell a les instal·lacions, els hi donem suport logístic si necessiten que els portem en algun lloc, i després també col·laborem en tasca comunicativa. Fem el màxim de difusió que podem i d'aquesta manera nosaltres tenim una força exponencial molt gran entre tots els ports i tots els usuaris, arribem a uns 32.000 usuaris més o menys, i per tal que la gent col·labori i ajudi en aquest repte de nedar tota la costa catalana.